Les dones al món rural i al món del cooperativisme agrari han d'esdevindre el pilar fonamental i transversal per a aquest cooperativisme agrari, que no només això, sinó que també han de ser els líders del sector rural i del sector agrari al territori. La participació de les dones ha de ser indispensable per projectes de futur, tant al territori com també dintre del sector, i cada vegada més han d'estar presents als llocs de decisió d'aquests projectes i aquesta presa de decisions.